Era l'any 1929 quan l'exposició internacional arribava a Barcelona, un gran esdeveniment que es va acompanyar dels primers segells expedits per l'Ajuntament de la ciutat. D'aquella tirada se'n van fer 9 milions i van començar una tradició que s'allargaria fins al 1950, amb una peculiaritat en l'encolat que els ha caracteritzat especialment. Els segells de l'Ajuntament de Barcelona tenien una goma peculiar, perquè el que feien és, es diu goma aràbiga, i el que feien era la pintaven amb brotxa. Aleshores, agafaven les fulletes, pintaven i les deixaven penjades. De manera que moltes sembla que tinguin fallos, però en realitat era que la fulleta l'està penjada, la goma anava caient. Era tradició que any rere any, per Nadal, el consistori expedís una tirada de segells amb una aportació a la beneficència i alhora commemorant l'aniversari de l'ocupació franquista de la ciutat. Però hi ha exemplars que han adquirit un valor més gran perquè en cap moment van arribar a estar comercialitzats o gràcies a la seva escassa tirada. Com aquests segells que commemoraven el 5è aniversari de la República l'any 1936 o aquests altres que són especials a més perquè distingien aquelles cartes que circulaven dins la ciutat de Barcelona amb el color vermell i marcaven amb el blau les que pertanyien a altres localitats. Durant la primera meitat del segle XX, la filatèlia va ser un moviment que es va estendre amb força, però no sempre amb l'afany col·leccionista. La gent ho feia també com inversió, fins i tot, perquè el segell va haver una època en què es comprava per un preu i de seguida el seu preu pujava perquè havien fet tirades molt curtes. I aleshores la gent, a banda de que pogués dir que li agradava i poder tenir-ho a una col·lecció, ho feia com una mena d'estalvi de cara al futur. Tot i que els segells han deixat de ser la inversió que representaven antigament, l'afició per la filatèlia segueix ben vigent. Després de més de 40 anys dedicats a aquest sector, la segona generació dels Alcaraz realitza un 70% de les vendes online, amb enviaments arreu d'Europa i a altres continents.